Amb l'arribada de l'estiu, jovens i no tan jovens solen aprofitar per traure's el carnet de conduir. Enguany, però, serà una mica més complicat obtindre la L abans de l'agost. Els examinadors estan fent vaga tots els dilluns, dimarts i dimecres de juny i de juliol. A les Terres de l'Ebre, els exàmens teòrics, que es convoquen els divendres, estan garantits. Les mobilitzacions, en canvi, sí que afectaran les proves pràctiques assignades cada 20 dies durant una setmana a raó de 6 alumnes per professor. Hem de tindre en compte que tota la gent que està citada a l'examen i l'examinador fa vaga, aquests exàmens se queden per fer. Per tant, voldrà dir que s'hauran de recuperar abans d'iniciar el següent cicle d'exàmens. Hem de tindre en compte que els examinadors aquí a Terres de l'Ebre són els mateixos de la província de Tarragona, per tant, dels centres d'examen tant de Tarragona com de Reus. I està que no acaben d'un lloc, no van a l'altre. Per tant, tots els exàmens que es queden per a fer a cada centre d'exàmens perjudica a l'inici del segon cicle d'exàmens. Un fet que obliga les autoescoles a regular les formacions perquè els estudiants puguen arribar frescos. A Tortosa s'examinen futurs conductors de 16 centres. Per tota la demarcació hi ha assignats 12 examinadors que roten entre Tarragona, Reus i la capital del Baix Ebre. Tot i que s'ha reforçat la plantilla recentment amb dos professionals itinerants, el problema de fons segueix sent la manca de personal. Durant els anys s'ha anat fent millores el sistema d'exàmens, doncs com pot ser l'examen de qualitat. Abans, i això ha comportat que els examinadors màxim facin 13 proves diàries. Clar, si els examinadors fan menys proves, a més, se van jubilant i no se'n reposen, el problema està detectat molt ràpidament, que farà falta més funcionaris examinadors. Entre altres reclamacions, els examinadors exigeixen un complement salarial d'uns 200 euros al mes que arrosseguen des de fa 10 anys. Fa 2 anys van desconvocar una altra vaga davant el compromís que els hi abonarien.